Com estan aquestes patates? Bones. Boníssimes, no? Patates. Patates al forn. L'alternativa una mica més sana de les patates fregides. Patates al forn i porta espècies, com li podríem dir? Patates mediterrànies, patates amb aromes del bosc, amb aromes de muntanya, patates de muntanya... Para de menjar, no? Apa, doncs anem a fer-les. Però si ja estan hechas. Ja, però una introducció al vídeo perquè després surti. Però hi para de menjar. Hola, què tal? Avui per dinar farem una carn arrebossada i ho acompanyarem unes patates, però en comptes de fer patates típiques fregides i no portar-li encara molt més oli, les farem una miqueta més sanes, tot i que porta mantega, però més saludables que no fregides. Quilo i mig de patates, ens agraden molt les patates, portarà una mica de mantega, portarà orenga, farigola, romaní, pebre, sal, pebre vermell de la vera i 2 allets, i el llorer. Ara veureu com ho anirem fent. Va, primer el que farem serà tallar les patates a mitges llunes. Les tallarem primer per la meitat i després anirem fent petites mitges llunes cap a dintre. Prèviament estan rentades, clar. I així anirem fent amb totes. Bé, i ja tenim això per aquí acabat. Com tenim per aquí. Epa, que se'n va. Un rajolinet d'oli. I aquí, com més us agradi. Si voleu començar per l'orenga, si voleu començar per la farigola, és igual, després es barrejarà tot. I si no, mira, tu. Això sí, ho fiquem ja. I saps què? Anem per feina. Ara barrejarem tot, així que no us preocupeu. Hòstia, veia, hòstia, que li foto a la càmera. Per aquí també. Això, tallem més o menys a deuets. No us he dit abans, el forn s'ha de preescalfar a 200 graus, amb escalfor a dalt i a baix. Jo vaig per feina i se m'oblida sempre. Un cop tenim aquí tota aquesta mantega ja, els alls, com sempre, escalfats i cap a dintre. Vale. Una miqueta això, us ho porto cap aquí que ho veieu. Bé. I ara a remenar-ho tot una mica. Jo, com que sóc una mica més salvatge i no tinc ganes d'esperar i m'amoïno de seguida, em fico una miqueta d'oli a les mans, més que res pel colorant, pel pebre vermell, si no em quedarà a les mans. Però jo ho barrejo tot amb la mà, ben netes, evidentment. Epa, mira cap aquí. Sempre, després, un cop sortint del forn, podeu acabar de rectificar de sal, de pebre, del que més us agradi, Això tampoc hi ha cap problema. I ara podrem anar a llegir un llibre, podem anar a descansar, a escoltar música, el que vulgueu. Mitja horeta al forn i després tornarem. Ara han passat uns 15 minuts. Als 15 minuts hi donem unes voltetes. Ara no m'atreveixo a posar la mà, Ara ja una espàtula, una cullera. Li fotríem una cremada aquí. Ui. Perquè no podeu sentir la flaire que fa això. Mare de Déu. Va, 15 minutets més cap al fons. Apa, adeu, fins ara.
Doncs bé, ja han passat els 30 minutets. Anem una miqueta de volteta més per aquí. De totes maneres, ja sabeu que cada forn és un món. Llavors, jo, amb el meu forn, calor a dalt i a baix, amb 30 minuts a 200 graus, és suficient. De totes maneres, si hi ha alguna patata que s'ha quedat una mica més, un pèl més crua, cap problema. El que farem, també perquè quedin més o menys totes ben cuites, és tapar. I deixarem uns 10 minuts. Així també, tots els aromes i els sabors que hi ha per allà dintre quedaran allà tancadets. Ja han passat uns 10 minuts, més o menys, i jo no em puc estar si no em faig un petit aperitiu. De mentre que es fa la carn i la resta de coses. Jo em vaig a fotre el meu aperitiu.